Ferran. Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui els parlarem, per una banda, del final de temporada de la temporada 2021-2022 per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Este diumenge van fer el tradicional dinar de fi de temporada i en ell els màxims representants del club, l'entrenador, el capità Alan Cleihan i un dels jugadors clau, Joan Hernández, van fer 102 discursos analitzant la temporada i agraint tot el que havia passat durant aquest any. Parlarem d'això, també de primera i segona regional del futbol, i és que este cap de setmana passat es disputava l'última jornada en primera i segona i ja sabem qui són els equips que baixen, que permaneixen de categoria i sabrem si hi ha algun de la comarca de la Safor que ha pujat de categoria esta temporada. I acabarem encara amb el coleo, no?, d'eixe dia històric que es va viure en el Guillermo Lagüe el diumenge passat amb els més de 4.000 o a prop de 4.000 persones que van viure en directe en el Guillermo Lagüe, eixe 4-0 del Club de Futbol Gandia. Veurem els missatges en les xarxes socials dels protagonistes, dels jugadors que encara estan al·lucinant amb el que van viure el passat diumenge. Tot això així, en Fem Esport. Comencem! I comencem, com cada dimarts, amb el bàsquet, amb l'Units pel Bàsquet Gandia, que, com dèiem, este diumenge celebrava ja el tradicional dinar de final de temporada, esta vegada de la temporada 2021-2022, al restaurant Parxifal de la platja de Gandia. Un dinar que ja és tradició, any rere any, sempre al final de temporada, es reuneixen tots els jugadors, cos tècnic i directiva, per analitzar el que ha sigut la temporada i també parlar de si s'han complit o no els objectius. Una temporada que ha sigut il·lusionant durant pràcticament des del principi fins a quasi el final, llevat, malauradament, d'aixos dos partits on l'Units pel Bàsquet Gandia va tindre l'oportunitat de pujar a Lliga Le Plata, però les va desaprofitar primer contra el Baskonia B i després contra el Club Bàsquet Pozuelo. Així i tot, a pesar d'aixes dos derrotes, considerem que la temporada 2021-2022 de l'Units pel Bàsquet Gandia ha sigut de sobresalient, encara que no de matrícula d'honor, que haguera sigut amb eixe ascens. Una temporada amb en la que, entre altres coses, s'ha aconseguit tindre un molt bon equip, aconseguir que durant dues temporades consecutives es mantinga un equip, un grup de jugadors que han il·lusionat a la grada, i precisament aquest és el tercer objectiu que sí que s'ha aconseguit: tornar a il·lusionar a una ciutat que ha vibrat no sols durant tota la temporada, sinó també amb una fase d'ascens que ha sigut un èxit d'organització, malauradament sense el premi de l'ascens, però que ha aconseguit aglutinar a més de 7.000 persones en 4 dies en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, i a més també que ha aconseguit aglutinar a més de 20.000 persones a través dels seus televisors o tablets o dispositius mòbils, també les retransmissions que ha fet Telesafor, on s'ha compartit la senyal a través de la Federació Espanyola de Bàsquet en el seu canal de televisió, o també a través de la televisió de Tarragona. I per tant, un èxit d'organització, com dèiem, a pesar d'aixa falta de premi final. En este dinar final de temporada s'ha comentat tot això, com li podem sentir a Alejandro Mesa en el discurs de final de temporada. El sentim. En primer lugar, gracias a la directiva por haber confiado en mí en un momento, creo que bastante complicado para vosotros, como fue el mes de mayo-junio pasado. Yo, desde que me senté con Salva, yo creo que las cosas fueron bastante rodadas y bastante fáciles para llegar a un acuerdo y formar parte de esta familia. Gracias por confiar en mí y sobre todo por hacernos que nuestro trabajo, sobre todo el cuerpo técnico, sea lo más fácil posible. No nos tenemos que preocupar por absolutamente nada, solo de venir al pabellón, trabajar, ¿vale?, hacer el trabajo lo más serio posible, lo mejor que sabemos y nos han enseñado. Y por eso, muy gracias a vosotros, gracias a Máscara, por lo ha dicho Alberto antes. Creo que haces un trabajo que en la sombra, pero creo que es esencial. Así, claro, te lo digo, sobre todo para ellos y para la dinámica de los entrenamientos. Creo que, o sea, alguien que te lleve los tiempos de un entrenamiento es ya no está pagado con dinero. Entonces, creo que muchas gracias por lo que haces durante todo el año.
Gracias a vosotros, principalmente porque me habéis demostrado que tengo más paciencia y autocontrol de lo que sabéis de lo que pensaba. Este año me ha servido de mucho, pero ahora por la coña, el trabajo que habéis hecho es muy bueno. Puedo entender que haya mejores momentos, peores durante la temporada, que penséis pues estar más jodido por jugar más o menos, pero creo que vuestra profesionalidad durante todo el año ha sido para quitarse el sombrero. Y al final es lo que os hace mejores jugadores, tío. ¿Vale? Afrontar todas las adversidades, todas las pruebas que os pone la vida, en este caso una temporada, y ser capaces de salir de ellas. Entonces, eso os va a hacer mejores jugadores la temporada que viene y dentro de unos años ser grandísimos jugadores. Esperemos compartir más temporadas juntos. Y nada más, tíos. Enhorabuena por lo que habéis hecho. Una putada quedarnos tan cerca con la temporada que habíamos hecho, pero como dije al principio, nuestros dos primeros objetivos eran ser competitivos, que creo que desde el primer momento lo habéis demostrado, y conseguir enganchar a la afición para que el baloncesto se volviera a vivir en la ciudad. Y creo que eso se ha conseguido con creces. Representantes de la Peña, de la afición, gracias por vuestro apoyo ante toda. Por el apoyo durante toda la temporada y nada, esperemos que la temporada que viene sea mucho más. També en este dinar de final de temporada volíem parlar i tindre protagonisme els jugadors, els que ho han tingut durant tota la temporada. En primer lloc sentim a un dels jugadors clau i dels que més minuts ha jugat durant tot l'any. Ell és el base, el director d'orquestra, Joan Hernández, que el tenen precisament a les seues pantalles, qui ha decidit alçar-se i fer un discurs molt emotiu recordant que les coses passen per algo, i precisament el que s'ha disputat i el que s'ha viscut amb èxit d'esta temporada ha sigut gràcies al treball dia rere dia de tots els jugadors. Sentim a Joan Hernández. Yo creo mucho que las cosas pasan por algo. Sabemos bien que el año pasado fue duro y bueno, yo creo que eso también nos tuvo que enseñar a valorar cuando las cosas van mejor y van bien. Sí que es verdad que este año el resultado pues, no ha sido el que queríamos, pero creo que el camino ha sido muy bonito. Creo que hemos disfrutado mucho, como hemos peleado cada partido, hasta el último momento hemos estado ahí. Y creo que esto tiene un precio y un valor increíble. Dar las gracias, primero que todo quiero dar las gracias a Masca, como también ha introducido bien Capi, porque creo que es una figura increíble y que él no se lo cree de verdad, pero hace un trabajo espectacular. Nos lo hace todo mucho más fácil. A la directiva, por supuesto, porque este año lo habéis currado muchísimo, como siempre, pero este año con el añadido de la fase. Y a los compañeros, porque sois una familia, se ha visto como en los momentos más complicados hemos estado más juntos que nunca. Y nada, espero que disfrutemos juntos mucho más. Gracias. I finalment també, com no podia ser d'una altra forma, el capità Alan Kleihan ha volgut també donar les gràcies per una banda a la directiva, per una altra banda al cos tècnic i també als seus jugadors, destacant, entre altres coses, el gran grup, la gran pinya que s'ha fet durant esta temporada. Deia Alan Kleihan que és la primera vegada que s'ha portat completament de 10 amb tots els jugadors, encara que de normal sempre hi ha bon rotllo, però este any ha sigut més exagerat encara. Sentim al capità de l'Units pel Bàsquet Gandia, sentim a Alan Kleihan. Daros las gracias a todos porque yo creo que hemos sido una gran familia, muy unidos todos, tanto directiva, cuerpo técnico como jugadores. Yo creo que ha sido el año que el cuerpo técnico más se ha esforzado por crear iniciativas para unir al grupo, al menos de los que yo estoy en el primer equipo y lo he dicho por la radio alguna vez también. Y creo que eso nos ha ayudado a formar bastante más familia entre nosotros. Creo que habrá sido la temporada con la que mejor he congeniado con todos. Ya sabéis que yo suelo llevar bien con todo el mundo, pero todos los años siempre hay gente con la que te sueles llevar más, gente con la que te llevas y a lo mejor otros con los que no hablas tanto. Este año no me ha pasado eso. Creo que he hablado prácticamente lo mismo con cada uno de vosotros. Me llevo de puta madre con cada uno de vosotros. Hemos estado muy unidos y al final, como decía Soler, eso te hace venir a entrenar feliz y con más ganas. También creo que es muy complicado coincidir más de una temporada seguida exactamente con el mismo bloque. De hecho, cada verano me doy cuenta lo complicado que es formar un equipo. Salvado puede contar a todos también. Y que estemos todos juntos otra vez, otra temporada más, va a ser muy difícil. Por lo tanto, me quedo con las experiencias que hemos vivido. No solo los buenos momentos, los malos también, porque creo que son los que más unen a un equipo. Y este año ha habido malos momentos. Yo personalmente he tenido malos momentos y creo que todos
por circunstancias varias habéis tenido un momento de bajón y es normal, no se puede estar todo el año bien. Y la verdad que desde el principio el proyecto me gustó mucho, con gente joven. Luego vino uno que nos jodió un poco la media, pero no ha dejado de tener esa actitud joven como todos. Y nada, me jodió mucho la manera en la que acabamos. No solo por mí, sino porque creo que todos nos merecíamos un final feliz. Y que suban dos veces en tu puta cara es algo complicado de vivir. Yo ya he vivido Final Four muy recientes en las que no gané ni un partido y me fui tocado. Pero yo creo que esta hemos estado muy cerca y eso también se tiene que valorar. Hemos hecho un trabajo brutal durante todo el año, hemos hecho un trabajo brutal en la Final Four, creo que todos lo tenéis claro. Y me llevo de aquí 13 amigos y sobre todo, contando también al cuerpo técnico, 4 amigos más y toda la directiva que para mí sois familia ya para siempre. Així pues, amb este dinar de final de temporada al restaurant Parsifal de la platja de Gandia es tanca una temporada 2021-2022 que podem dir, i tornem a repetir, ha sigut de sobresalient, ha sigut un èxit a pesar de faltar aquest premi final de l'ascens. Ara començarà ja, des d'avui mateix, des d'aquesta mateixa setmana, a organitzar una temporada 2022-2023 que esperem siga igual d'il·lusionant. Començarem a saber noms en les properes setmanes, en els propers dies, de renovacions i d'incorporacions noves. Tornarem a saber qui és el director d'un cos tècnic, que sabrem si és Alejandro Mesa que renova, sembla per les seues paraules que pot ser que sí, o comptarem amb un nou entrenador. Tot això ho resoldrem en els propers dies i estaran ben informats així a Telesafor i també a Ràdio Gandia en Hora 14 Deportes i en Ser Deportiu. I este cap de setmana també s'ha disputat l'última jornada de primera i segona regional per als equips de la nostra comarca i ja s'ha confirmat quins equips permaneixen en primera regional. Esta és l'última jornada de primera en el grup 7 on estan els equips de la comarca amb l'empat a 2 entre el Bellreguard i un Racing Rafelcofer que ja no jugaven completament res. El Xeraco 0-1 perdia front a l'Alfàs del Pi, el Cullera li guanyava 2-3 al Gorgos i precisament el Cullera ja és equip de regional preferent, el Deimú que també empatava front a l'Altea, l'Oliva que empatava 2 front al Pego i el Portuaris que guanyava 5-0 contra el Real de Gandia. Guanyava també 6-1 el Polop front al Benitatxell. I esta és la taula classificatòria del grup 7 de primera regional. S'ha salvat in extremis la Unió Esportiva Portuaris d'Isarp en l'última jornada, guanyant aquestes 3 últimes jornades consecutives i portant els punts suficients per a ser equip una temporada més de primera regional. In extremis, dèiem, esta salvació d'un Portuaris que necessitava guanyar sí o sí en l'última jornada. El Real de Gandia, que ha tingut una segona volta nefasta, ha estat inclús en llocs d'ascens o estar molt prop de l'ascens i finalment, després d'una segona volta nefasta, ha baixat fins a la 10ª posició. L'Oliva, que precisament durant la setmana, en aquesta jornada posposada, també mantenia de forma matemàtica la seva categoria i es jugava ja res en l'última jornada en l'empat front al Pego, i els que sí baixaran a segona regional són el Daimús de Llorenç Mellado, un Llorenç Mellado que agarrava l'equip i que durant diverses jornades ha estat fora del descens, però que finalment baixarà de categoria, i un Xeraco que durant pràcticament tota la temporada ha estat colista d'esta primera regional, que amb l'entrada de Toti ha intentat i ha estat prop de poder salvar-se, però que finalment també serà equip de segona regional la pròxima temporada. Per tant, Daimús i Xeraco, equips de descens a segona regional, i per dalt és el Cullera, l'equip que promociona a regional preferent. En segona regional, estos són els resultats. El Cullera Belli guanyava l'Atlètic La Vall, el Piles caia front al Conde de l'Alqueria de la Comtesa, 6-0 guanyava el Llutxent front al Benirredrà, l'Orba, que guanyava, molt important este partit, front a l'Ondarense, l'Almoines caia 2-4 front al Joventut de Pedreguer, el Beniopa, que perdia 3-0 en casa del Berger, Beniarbeig 1-3 front al Villalonga, i el Safor Club de Futbol, que li guanyava 0-4 al Rotova, però que li servia de poc per el que veuen en esta taula classificatòria. Finalment serà el Club de Futbol Orba el que puja de categoria esta temporada a primera regional, i el Safor Club de Futbol, que ha estat durant pràcticament tota la temporada com a líder
va a baixar d'eixa primera posició a tres quarts de temporada, aconseguia pujar a falta de tres jornades per la derrota de l'Orba que veuen en les seves pantalles, però en la penúltima el Safor també caia i finalment es queda en la segona plaça i serà l'Orba l'equip que puja a primera regional i el Safor, l'equip de brasilers de la comarca de la Safor, es quedarà una temporada més en segona regional. Villalonga, Benirredrà són els equips que el segueixen en tercera i quarta posició. I continua encara col·legiant, encara estem en la ressaca de del dia històric que es va viure el diumenge passat al Guillermo Lagüe. El 29 de maig del 2022, es puja o no es puja, es recordarà per sempre per aconseguir aglutinar a prop de 4.000 persones en un Guillermo Lagüe que feia molts anys que no veia a tanta gent en les grades del camp municipal del poliesportiu de Gandia. I els jugadors i l'entrenador encara estaven bojos per l'aconseguit i així ho van demostrar a través de les seues xarxes socials i en concret a través de Twitter. Anem a veure alguns dels tuits que han posat els jugadors i el tècnic del Club de Futbol Gandia. Primer, Adrià Ferrandis, que parlava de que estan a la final, orgullosos de representar estos colors, esta ciutat i dirigir a estes increïbles persones que han format un gran equip. Gràcies a l'afició per portar-los en volandes. Sense vosaltres, deia Adrià Ferrandis, no hauria sigut possible remuntar front a la Unió Esportiva Castellonense. Un autèntic equipàs i posava aquestes fotos de la grada, del tifo i de l'equip. Ximo Martínez, Ximeto Gol 12, també estava al·lucinant i feia un fil de Twitter on llegim el següent: continua sense assimilar el viscut al Guillermo Lagüe. Sols tinc paraules d'agraïment a l'afició, al club, a les autoritats locals i sobretot als seus companys, perquè sense ells res d'això hauria sigut possible. Agrair sempre a tots aquells, i continua amb el següent tuit, agrair sempre a tots aquells que han estat quan més ho ha necessitat el club. És increïble tot el que fan, sempre l'han fet sentir com un professional. Això no seria el mateix sense vosaltres, sou el jugador número 12. I posava un tuit més i deia que ara queda l'últim pas, eixe que tant de temps porten esperant. Passa el que passi, li pese el que li pese, anem a aconseguir-ho. I ahí està la samarreta número 12 amb eixe tifo que va fer el Fons Nord 1947 amb la samarreta del 12 de Ximo, fent-li eixe homenatge al jugador possiblement més volgut o un dels més volguts del Club de Futbol Gandia. Seguim amb un dels altres protagonistes, amb Òscar Bertó, que posava amb aquestes fotografies a 90 minuts d'un somni. Este equip no té sostre i ahir, referint-se al diumenge, es tornava a demostrar. Moltes gràcies als prop de 4.000 persones que els han portat en volandes durant els 90 minuts, convençuts de que tots junts van aconseguir-ho. Amunt, vamos, Club de Futbol Gandia, i aquestes fotografies. Més protagonistes que també estaven en les xarxes socials. Nico Schaffer, quina barbaritat d'esprada posava. Amb diferència, i això que Nico Schaffer té una llarga trajectòria en molts equips i molt professionals, deia amb diferència un dels millors moments de la seua carrera esportiva amb aquesta fotografia junta a l'afició. Més protagonistes, moment de Mike Thomas, que amb este menudet també anunciava que estaran a quart en la final d'ascens per ascendre a tercera ref. Gràcies a tots per vindre, en especial a tota la gent del seu municipi natal. Gràcies a tota la gent de Calp, deia Mike Thomas, i a Yoce, que també posava que gràcies a tots els que han vingut a apoyar-nos, increïble l'ambient de l'Olague. Això és vostre, estem a un passet d'aconseguir l'ascens. Estes són les reaccions de jugadors d'un club de futbol Gandia que estaran el diumenge a partir de les 7:30 de la vesprada en quart de Poblet, enfrontant-se al Club Esportiu Bunyol e intentant pujar en aquests 90 minuts, i si no en la pròrroga i si no als penals, a tercera ref, on realment es mereix estar el Club de Futbol Gandia. I fins així este Fem Esport d'avui. Els hem contat eixe final de temporada de l'Units pel Bàsquet Gandia. De segur en breu tindrem noves notícies del conjunt dirigit per Alejandro Mesa. També hem parlat d'eixe final de temporada en primera i segona regional i de les reaccions a Twitter de jugadors del Club de Futbol Gandia. Demà tornem amb més esport, com sempre, a Telesafor, així, a Fem Esport. Una bona vesprada, una forta abraçada i fins demà.